Bueno, ven cómo no es tan malo esto de hablar en otras lenguas que rompemos a la derecha. Jo avui aquí parlaré en català, primer perquè puc, gràcies a l'escola catalana. Segon, perquè és la llengua del meu país. Tercer, perquè és una llengua que estimo tant, que és la llengua que vaig escollir parlar amb la persona que més estimo d'aquest món, que és el meu fill. Quart, perquè molts de vostès, molts que han provocat una intransigència i un cinisme històric, han convertit parlar en altres llengües com el català, l'aranès, l'euskera o el galego en un acte revolucionari. I cinquè, perquè hem arribat a un acord històric, perquè això sigui possible. I és un honor pel meu grup, pel meu partit i per mi mateix, orgullós fill i net d'andalusos, ser els primers a fer un discurs inequívocament, íntegrament en català en aquest faristol. Així doncs, presentem avui un acord històric que, com qualsevol altre acord històric, té molts noms i té molts cognoms. Però és de justícia avui recordar dos. El primer, en realitat, són molts noms, els noms dels centenars de milers de persones, tots i totes, treballadors i treballadores, arribats a Catalunya, al País Valencià, a Galiza o a Euskal Herria fa 50, 60 o 70 anys i que van entendre i que van voler. Alguns, per exemple, els meus avis, amb molta menys informació i formació d'escola privada que alguns de vostès, que els seus fills i que els seus nets havien d'estimar i que havien de respectar les terres que trepitjaven i que quina millor manera de fer-ho que a través de la seva cultura i de la seva llengua. Seré molt clar. Jo parlo català gràcies als meus avis, a les meves àvies andaluses, exactament igual que parlen avui en dia català els nens i les nenes de mares i de pares pakistanesos, xinesos, romanesos o marroquins nouvinguts a Catalunya. Va per ells. I el segon nom és el nom d'un amic i d'un company que va fer una lluita amb les sigles d'Esquerra Republicana darrere i en una solitud moltes vegades terrible, perquè arribés aquest dia, perquè es parlessin llengües oficials més enllà del castellà en aquest faristol. L'última vegada, repeteixo, fa més de 2 anys, parlant del Guillem Agulló, entre les risses de la dreta, entre les mofes de l'esquerra, i fins i tot entre les burles de grans patriotes que avui faran seva aquesta causa. També va per ell. Moltes gràcies, Joan Tardà. A partir d'aquí, 5 reflexions que potser poden ser útils. La primera, s'ha dit molt que parlar aquí en català, en aranès, en euskera o en gallec és literal. Es una falta de respeto a España y a los españoles. Que parlar avui aquí llengües oficials més enllà del castellà reconegudes per la seva sacrosanta Constitució és una falta de respecte. Senyories, una falta de respecte jo crec que, per exemple, és que un fons de sàtrapes saudís compri una de les seves principals empreses com és Telefònica. O que una falta de respecte és que la Federació Espanyola de Futbol continuï avui en dia faltant de respecte a unes jugadores campiones del món. Això és una falta de respecte i no que alguns de nosaltres parlem les nostres llengües aquí. La segona idea que potser és útil. Senyories, en el fons, tot això és bastant absurd. Alguns de vostès són parlants d'una sola llengua oficial, dient-li a parlants de 2 llengües oficials
que el problema som nosaltres, perquè parlem dues llengües i no una. Moltes de les seves interpretacions, moltes de les seves crítiques, moltes de les seves opinions són literalment una oda a la ignorància. I els diré una cosa, un estat que té aquesta extraordinària diversitat lingüística i cultural i la maltracta d'aquesta manera, simplement no la mereix. Seré més clar, vostès, senyors de la dreta i de l'ultradreta espanyola i alguns de l'esquerra espanyola, no es mereixen ni Catalunya ni Euskadi. La tercera, a veure si els sona alguna d'aquestes coses. Check-in, coaching, moving, selfie, follower, meme, streaming, meeting, brainstorming, briefing, coworking, feedback, hardcore, low-cost, outsourcing, partner, startup, target, frame, gap, tracking, bendy, running, break. Els sona? Els sona? Ho fan servir? I és el català, l'aranès, l'euskera o el galego els que amenacen la seva llengua. És bastant probable que molts de vostès ragin del català, de l'aranès, del galego o de l'euskera mentre fan un meeting en la sala de coworking mirant outfits per estrenar After Work. I la quarta idea. Es diu que tot això de parlar aquí en català, en gallec, en aranès o en euskera és literal, és del senyor Borja Semper, és hacer el canelo. I que tots podríem parlar en castellà per allò de para que nos entendamos todos. Això ho porto escoltant tota la vida. Bueno, primer que per fer canelo no cal parlar català, senyor Semper, li puc assegurar. I segon que a Europa un espanyol, un francès o un italià també poden parlar en anglès per allò de no fer el canelo i perquè nos entendamos todos, però no ho fan, o almenys necessàriament no ho fan. De fet, molts parlen en les seves llengües oficials. Per què? Per què? Perquè són uns irrespectuosos? Perquè fan el canelo? Perquè són uns antianglesos? No. És bastant probable que és que a Europa, a Brussel·les, no pateixin del mateix patriotisme fràgil i tòxic que molts de vostès. Per cert, alguns de vostès els he vist tota la vida a Brussel·les posant-se un pinganillo i no estaven tan cabrellats. I la cinquena idea. Es parla molt del cost d'aquests plens amb traducció simultània. 56.000 euros, diuen. Es publica molt. De fet, sobren telenotícies amb això. Molt bé. Ja que interessen tant, ara, segons quins costos de l'Estat, jo parlaré d'alguns. A veure si interessen, a veure si obren telenotícies. La bandera de Colón va costar 400.000 euros. El nou velé amb el que el rei farà fragates costa quasi 2 milions d'euros. L'hipòdrom de la Zarzuela costa 6 milions d'euros. I en 3 mesos, en només 3 mesos, els alcaldes del PP i de Vox s'han pujat el sou públic en Cádiz, en Torrelodones, en Náquera, en Marbella, en Lleves, en Guadalajara, en Ferrol, en Motril i en Màlaga i en d'aquestes ciutats. Ja que parlem de costos de l'Estat, també podem parlar d'aquests perquè ens sembla molt més decent fer el que estem fent avui aquí. I acabo amb 3 reflexions. La primera, aquí avui, senyories, no s'estan, repeteixo, no s'estan violentant els drets d'alguns. Aquí, avui, per fi, després de més de 40 anys, s'estan reconeixent els drets de tots. Una llengua
no només serveix per comunicar-se. Una llengua no només serveix per comunicar el que vols. Una llengua també serveix per representar el que ets. Hi ha molts de vostès que no els molesta que avui aquí es parlen altres llengües. Els molesta el que representen i principalment la identitat que representen. La segona idea, i vull ser molt clar, ni el castellà, i crec que soc l'exemple paradigmàtic, ni el castellà està perseguit ni amenaçat a Catalunya, ni el català és patrimoni exclusiu de l'independentisme. Repeteixo, ni el castellà està amenaçat a Catalunya, ni el català és patrimoni de l'independentisme. El català és de tots i de totes, i els catalans i les catalanes pensen de forma molt diversa. I m'alegro. De Salses a Guardamar i de Fraga a l'Arguer. I això ho hem de dir de forma molt clara i contundent, perquè tan mal li fa a la seva llengua i a la seva cultura un intransigent amb una rojigualda com un intransigent amb una estelada. I la tercera idea. Això és un èxit pel meu partit, Esquerra Republicana, per la seva història, per la seva lluita i també pel meu país. Però em nego a que això que està passant avui aquí sigui una victòria. No pot ser una victòria, perquè em nego com a ciutadà català, com a independentista català, a que la meva cultura i a que la meva llengua necessiti de perdedors. Em nego. Avui aquí no hi ha perdedors, com a molt hi ha ignorants. I acabo amb un homenatge que segur que entendran. Jo vinc d'un silenci antic i molt llarg. Jo vinc d'un silenci que no és resignat. Jo vinc d'un silenci que la gent romprà. Jo vinc d'una lluita que és sorda i constant. Res més. Moltes gràcies. Esquerrik asko. Força gràcies. Moltes gràcies. Merci.